Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta, i I això és Un cabàs d'històries. Avui estrenem comarca, ja que la història que contarem va ocórrer en un lloc amb una data determinada. El lloc va ser Alcoi, capital de la comarca de l'Alcoià, i el dia va ser el 21 d'agost de 1653. Però Berta, què va passar al Alcoi l'any 1653? Doncs, per a respondre'ns a aquest dubte, hem convidat al nostre programa a Rocío. D'acord, Rocío és una companya nostra de filologia catalana a la qual tenim molta estima i em pensava que seria la representanta perfecta per a parlar d'Alcoi. Per què? Perquè viu a Alcoi. Sí, perquè per res més, en realitat. Benvinguda, Rocío. Moltes gràcies. Estic molt contenta d'estar així. Aquesta llegenda l'hem tret del llibre de Joan Borja, Llegendes del Sud, de l'any 2005. I la comentarem també tenint en compte el que es diu a les escoles d'Alcoi, ja que Berta va anar a escola d'Alcoi i Rocío també. I què diu la història que portem? Doncs la història conta que Antoni Guerau, després d'un incident predicant a Xàtiva, va decidir pujar a la Font Roja d'Alcoi a orar. I allí, ora que oraràs, i enmig d'unes punxes va veure un lliri blanc que desentonava amb la resta de plantes del voltant. Aleshores, en aquest moment, va cridar al rector de Confrides, que l'acompanyava en el seu retir oracional, i aquest, encara incrèdul per la troballa, i altra vegada entre les punxes, va trobar allí altre lliri blanc. Observant-los, es van adonar que els seus bulls tenien un paregut raonable amb la Mare de Déu, imagineu-se. Després d'això, amb dos protagonistes van començar el procés de consideració d'aquella aparició com el miracle de la Verge dels Lliris. De fet, n'hi ha una acta firmada del 23 d'agost del mateix any. 10 anys després s'inauguraria la primera ermita de la Font Roja, que de fet encara està allí. I que no es mereixi, per favor. Però així no acaba tot. I si anem a l'ermita de la Font Roja, veurem a la seva façana una inscripció en llatí que fa referència a aquesta troballa. Aquesta frase és una citació bíblica i diu així: com un lliri entre les espines, així és la meua amada entre les filles. Perfecte, xiques. I una vegada acabada la història, comencen les preguntes. I és que a vosaltres aquesta història vos la van ensenyar a l'escola? Bé, crec que sí, crec que va ser en el cole. Sí, a mi me la van contar en el col·le a banda d'ensenyar-me l'himne, perquè de volta en quan feien coses i al teatre portaven no sé exactament què, però tots havíem de cantar l'himne. Sempre que anàvem d'excursió a la Font Roja, algun mestre ens contava la història, perquè clar, allí com està el retaule aquest, ens solia explicar la història. I a tu? Sí, igual. La veritat és que l'himne jo trobo que no me'l vaig aprendre a escola, me'l vaig aprendre en el cor, perquè cantàvem en les misses de la Verge dels Lliris, cada tercera setmana de setembre. Perquè clar, els alcoians no ho celebren quan toca. No. Clar. Perquè què passa? Que en agost els alcoians on estan? A Benidorm. I aleshores ho celebren en setembre. Allí fan la missa, després entreguen rams a la Verge a la plaça La Espanya. romeria. Fan una romeria, no? Una romeria. Jo som allí. Sí. No està mal lo de la romeria. Vas un dia No ahí... he anat mai. No, jo tampoc. Jo no muntaria eixa costera. Jo tampoc, però no he anat mai, no sé per què, la veritat, perquè és una cosa que podria fer perfectament. Enguany voleu que quedem a muntar a veure Cuidao. la Verge dels Lliris? I gravar des d'allí, no? Fem un podcast en directe des de la Verge dels Un Lliris. especial, per favor. Igual lo de gravar no, però pujar a mode de pujar a esmorzar no estaria mal. Això està guai. Sí. Jo últimament el puig en bici. No tant com a Víctor li agradaria, però Jo sí. si trec la bici al poli no arribe. Jo, si em munteu en un cotxe d'alt, jo vos baixo en bici. Bo. I aquesta història, pel que veig, sí que és una història que està molt viva entre la joventut, vosaltres la sabeu, però sou conscients de si actualment encara es transmet de generació en generació? Hi ha famílies vostres més xicotets que coneguen la història?
No ho sé perquè no tinc familiars més xicotets al coll. I això no ho sé. Jo no ho sé, però suposo que a escola continuarà transmetent-se. Sí, igual que la dels el Jesuset este del miracle. Buah, jo això en el col·le no, jo això m'ho sé per ma abuela. Això és l'altre punt per la qual en sé aquestes coses, perquè ma abuela i bueno, la família de mon pare és prou beata i aquestes coses la veritat és que ho tenen a foc i això s'ha transmès en la meva família. Aleshores, pel que veiem, hi ha molta devoció per la Verge dels Lliris. Vull dir, en les famílies que són més devotes. Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. Al cap i a la fi, així en el coll, jo crec que les festes de moros i cristians, la cavalcada i això, més o menys és destacable. Sí, però a la fi és que són devots de Sant Jordi també són de la Verge de Giris normalment. Són pràcticament... De tot. Els patrons. Sí. Aleshores només n'hi ha xiquets que li diuen Jordi i xiquetes que li diuen Lliris. I Mauro. Sí. Cuidao. Però Lliris i Lirios jo crec que n'hi ha menys que Jordis i Mauros. Sí, trobo que sí. Perquè només jo en classe he tingut Jordis i Mauros, però Lliris... No obstant això, jo crec que lliris també n'hi ha un cabàs, Però igual no ens amics que es mereixem nosaltres. Crec que la nostra generació ja ha minvat un poc, però de la generació dels nostres pares o... Jo sí que vaig tindre una mestra que es diu Lliris. Sí, però... sí. A veure, al meu poble tot el món li diuen Marta. Tampoc. Bàrbara, que li dia jo. La Virgen de Santa Bàrbara, o Santa Bàrbara. Rocío tot l'any dient Santa Bàrbara, jo. Si no vaig dir 30 voltes no vaig dir cap. Mamma mia. Però bé. Val, aleshores, després de tot això, hem de dir que hem arribat a la conclusió que, tot i ser una història viva, vosaltres sabeu on està la Mare de Déu dels Lliris? No. Jo no tinc ni idea. Sincerament no tinc ni A lo idea. millor està en Santa Maria o en Sant Maure, que allà està tot. No sé, no em sona així de... Igual sí, estic fent així una borrada. Vosaltres un dimecres normal no aneu a veure a Lliris allí, No. a berenar. Jo anava a missa, però en batxillerat ja es va acabar. Jo com a molt anava a la de Salesians. O a la de Sant He Jordi. de dir que lo de Berta és pitjor, que en el seu col·le els obligaven a anar a missa, en el meu no. Una volta al mes, com a mínim. Una volta al mes, com a mínim, imagina't. Com la regla. Mare de Déu, mai millor dit. I parlant d'unes coses i altres, deixant un poc de banda la història original, m'agradaria comentar coses com que el procés del miracle va arribar a mans de Felip IV, que curiosament és el mateix que mentre firmava l'acte de construcció del pantà de Relleu va fer plorar Santa Marta a la vila. I és que com anàvem a fer un programa sense que isquera a la vila? No te pots callar. Tens a Santa Marta tot el dia en la boca. Jo no, però és que imagina't Felip IV pensant, però estos valencians se li donen la mà. Perquè entre Lliris, que pareixen Mare de Déus, i Santa Marta plorant... Un poc trillat. I tan preocupades que estàvem tu i jo amb segle XV? No et recorda aquest episodi a El senyal marquià de Llir entre cards? És que al llibre de Joan Borja, quan hem anat a llegir-ho, jo m'ha donat que fins i tot ell citava paraules textuals d'Ausiàs Març en referència a això. Ara vaig a per elles. Llir entre cards, tan vos empurament que més dolor com no em podeu amar, sinó d'amor que solen practicar los amadors amants comunament. És a dir, que estaven tan enamorats Ausiàs Març de la seva enamorada com Antoni a la Mare de Déu. Paula, i per a tu aquesta història que era un poc més desconeguda, et recorda alguna cosa o podries relacionar amb alguna? Mira, jo aquesta aparició de la Mare de Déu em pareix equiparable a les cares de Belmez, que si no sabeu la història podeu buscar-la per internet perquè literalment això és cultura espanyola on estiga. Bueno, i amb una altra cosa, i és que a la meva habitació hi havia en el goteler de la paret una imatge d'un hipopòtam superparegut al de Terra Natura, que és una cosa que a mi em pareix supercuriós, perquè si aquestes persones són capaços de veure una Mare de Déu en un bulb d'un lliri, jo es promet que aquell hipopòtam era el mateix que hi havia a Terra Natura. Però si quin xiquet no s'ha quedat mirant el terra de quan es té formetes o la paret de goteler buscant formes?
O els núvols. Sí. I jo les meues pigues. Per exemple, és que tot el món, sense saber per què, acaba entrant uniformes. Completament. Això es desmereixen un poc la història de la Verge dels Lliris? No. Però pot ser ixa part d'imaginació d'aquesta persona la que va fer en un primer moment veure la Verge dels Lliris. Una pareidòlia en tota regla. En conclusió, el que podem dir d'aquesta història és que clarament no està en perill de desaparèixer, i és que Rocío i Berta la sabien d'abans, abans de que ens haguem d'informar, o bo, de que jo m'haguera d'informar per a parlar de la història. Bàsicament. I el que sí que és de veres és que és una realitat tangible, encara es fan romeries, encara es celebra misses en el seu honor, fins i tot encara es conserva l'acte que es va signar 2 dies després de l'aparició, vull dir, és una història molt arrelada al poble, és un poc... I posen les banderetes als balcons. Ah, és veritat. Com és de la Verge Trans. No anem a obrir aquest meló. Buah, que no, és que ara, obriu la vostra ment. Tota la vida heu pensat que Maria Auxiliadora, la de Salesians, tenia uns colors cridaners, però i si realment són els colors de la bandera trans? Cuidao. No ho havia pensat mai, però... És que Paula, la primera volta que va vindre a casa, va passar per davant de Salesians i va dir «Ui, així definen els drets trans?» I jo, no, són la bandera de la Verge. Interessant teoria, Però bo, tornant al tema que ens ocupava. Hem vist que realment està molt viva la tradició i que fins i tot l'himne ha arribat a les generacions més joves, que això no sempre passa. Igual no ha arribat per voluntat pròpia, però... Ha arribat. Això arriba, que és el que importa. Tot això de trobar formes en coses em recorda aquell capítol de no sé quina sèrie que traien una papa d'una borsa i tenia forma d'algú. És que realment, si ens posem a imaginar, nosaltres, a la Maina Baixa, veiem la forma de Homer Simpson al Puig Campana. Homer Simpson gita. Des de la vista de sa casa, ella em va dir, no li posa això aparegut a Homer Simpson? I va dir, pues podria ser, però clar, això es veu que ho van extraure ella i els seus amics quan eren xicotets. Amic. Homer Simpson gitat al sofà, dormint. Això els meus amics, quan jo era més xicoteta, me'n recorde que ho diem de la serrella. De la serrella no, perdó, de la serreta, que des del pont de Sant Jordi sembla una dona tombar. A la propera què passes o mires? Clar, això també al Ponoig, al costat de Poló, ara Vicent Beltrán ens mataria a tots per dir això, però allí està canviant-se el nom original de la serra per un altre, i és que tota la vida ha sigut el Ponoig i ara, gràcies a Miró, era? No sé, ja era un escriptor, no me'n recordo qui era. Bo, ha passat a dir-se el León Dormido. Quin canvi. Perquè diuen que té la forma com de lleó, no sé exactament. Amigo. Però clar, això dia li ho van dir en classe i quasi ens mata. I bo, com a tots els capítols, portem una frase feta. En aquest cas, la frase feta és a l'agost, figues i most. Bàsicament perquè la història tenia relació amb el mes d'agost. I no, perquè no trobem una altra frase. Bo, aquesta frase fa referència a les fruites i als treballs del camp que acostumen a fer-se concretament en el mes d'agost. I en aquesta ocasió, la recomanació musical és la cançó Ela de Júlia. I la raó per la qual hem escollit aquesta cançó d'aquest grup és pel fet que Júlia és un grup de dones alcoianes i, clar, la història va d'Alcoi, doncs què més que escollir un grup d'Alcoi. I ara sí, ja és el moment de l'acomiadament final. Esperem, Rocío, que te ho hagis passat molt bé amb nosaltres, que t'hagis vist, que hagis begut molta aigua, que fa molta calor. Molta. I que vulguis tornar en algun moment. Claro, clar que sí. De tota manera, jo volia fer una recomanació. No a vosaltres, a la resta de gent que hi ha a l'altre costat. Per favor, tots a seguir la llista de Spotify. Vale? Gràcies. És que tota la nostra música està disponible a l'Spotify i és que han creat una playlist per a que no ens salte ningú tipus de copyright i no acabem ninguna de les dues a la presó. Però Rocío le hiciste ahí la veneta de professora. No podia ser d'una altra manera. I moltes gràcies, Rocío, per la teva visita. Nosaltres ens hem passat molt amb tu. I ens veiem. Ens despedim fins la setmana que ve.